Benvinguts a Dia Baleàrics, on intentem descobrir les particularitats del comportament dels baleàrics. Avui veurem com la femella baleàrica crida el mascle baleàric. Aquí tenim la femella baleàrica a punt de fer el crit d'avís al mascle baleàric. Colau! Oh, Colau! Fixeu-vos que ho repeteix dues vegades, un fet molt habitual en el llenguatge baleàric. El més intrigant és aquesta O que posen enmig de les dues exclamacions. Oh, Colau! Els antropòlegs no ens posam d'acord per esbrinar-ne la utilitat. La resposta més habitual en aquests casos seria un «que vols?», «digues?», «què passa?», però el mascle baleàric contesta amb la següent exclamació. Mana! Aquest mana significa que el mascle es posa a disposició de la femella per al que necessiti. En veure la poca predisposició del mascle, la femella li envia una ordre directa. Colau! Mem, vine, mem! Aquí resulta molt curiós l'ús del mem, que ningú no sap exactament per a què serveix, però a les Balears tothom l'utilitza. Si el mascle baleàric no compareix immediatament, la femella encara emfatitza més la cridada amb un... Colau, que no m'has sentit! Davant tanta insistència, el mascle replica... Ja venc! Colau, vine aquí que te rebentaré, eh? Repareu la crueltat de la situació. El mascle no compareix fins que la femella l'amenaça de rebentar-lo. Què vols ara? Ets sort! Ah? Res! Què volies? No res! Ja ho veus, el crit de la femella no tenia cap finalitat reproductiva, ni de control del territori, ni de comunicació de cap tipus. Senzillament, de control del mascle. És! I què aquí és? Mem, vine aquí, mem! Vine aquí que te rebentaré! Colau, fes qualque cosa!